Hola, benvingudes de nou. Em dic Sophie i això és Learn to Learn. En aquest canal vull que arribem a un nivell de comprensió major, entenent els petits detalls que ens ajudaran a assimilar millor els coneixements. En vaig parlar a la benvinguda, la qual us deixo aquí dalt enllaçada per si encara no l'heu vista. Avui explicaré amb més detall un parell d'afirmacions que vaig realitzar en el vídeo de la setmana passada i que crec que us ajudarà a entendre millor com sumem fraccions. Us el deixo enllaçat per aquí dalt també, per si no l'heu vist, i comencem! La primera afirmació, que pel meu gust no està prou justificada, és que hem de factoritzar utilitzant només números primers. I què són els nombres primers? Doncs els nombres primers només els podem dividir entre ells mateixos i entre 1. Escric els números de l'1 al 13 i veurem quins d'ells són primers i quins no. Agafem per exemple el número 4. El número 4 és divisible entre 4 i entre 1, però també és divisible entre 2, per tant, el descartem de la llista de nombres primers. Per la mateixa raó, podem descartar el 6, perquè també és divisible entre 2 i entre 3. I ho podríem fer també per tots els nombres parells, que sempre seran divisibles entre 2. Descartem el 8, el 10 i el 12. Continuant descartant, arribem al 9, que és divisible entre 3, descartat també. I ja diria que estan tots, però per definició, els números primers han de ser més grans que 1. Per tant, l'1 també quedaria descartat i els finalistes serien el 2, el 3, el 5, el 7, l'11 i el 13. N'hi ha de més grans, sí, però aquests són els més usuals a l'hora de fer càlculs. Per què són importants els nombres primers? Doncs veiem un exemple. 6 vintens. Volem trobar la fracció irreductible, per tant, factoritzarem el 6 i el 20, 2 per 3 i 4 per 5. Si volguéssim simplificar, aquí veuríem que no podem, perquè no hi ha cap factor repetit. Però l'error està en que 4 no és un nombre primer. 4 realment és 2 per 2, i això ens permetria donar-nos que el 2 està repetit. El podríem simplificar i el resultat final seria 3 deuens. 3 entre 2 per 5. Vet aquí el motiu pel qual els nombres primers són importants, perquè si no els utilitzem no podem veure totes les simplificacions possibles. Faig neteja de pissarra i passo a explicar la segona afirmació que no vaig justificar prou, i és que només podem igualar denominadors multiplicant. I per què no sumant? Doncs perquè la proporcionalitat entre numerador i denominador s'ha de mantenir. Què vol dir això? Vale, exemple a la vista. Tenim la fracció 1/3 i la volem fer més gran per poder realitzar una suma amb denominadors iguals. Imaginem-nos, per exemple, que li sumem 2 tant al numerador com al denominador. La fracció resultant seria 3/5, la qual a simple vista ja veiem que no és la mateixa que 1/3. S'ha perdut la proporcionalitat entre numerador i denominador. La porció de circumferència ja no és la mateixa. Per altra banda, si ho multipliquem per 2, la fracció resultant serà 2/6. La porció de circumferència sí que s'ha mantingut i la proporcionalitat entre numerador i denominador també. Això succeeix perquè 1/3 és 0,3 periòdic i 2/6 és 0,3 periòdic també. Es manté la proporcionalitat. Què vol dir? Que el denominador és 3 vegades més gran que el numerador i això es compleix sempre. Quan hi posem alguna sumada pel mig, aquesta proporcionalitat es perd. 2/6 és la fracció equivalent. Fins aquí el que us volia explicar. I la pregunta que et faig per tancar el vídeo és: t'ha quedat algun dubte per resoldre? Si és així, deixa'm als comentaris, sisplau, i et respondré tan aviat com pugui. Deixa un pols en l'aire si t'ha agradat i subscriu-te al canal, perquè, ja saps, la setmana que ve toca nou vídeo. Moltes gràcies per arribar fins al final. Fins la propera. Adeu!